Els equips viladecanencs que militen en les categories superiors afronten el 2010 com un any ple de reptes. El club voleibol viladecans ha començat el nou any amb una important victòria contra el Sant Cugat que ha catapultat l'equip viladecanenc fins a la quarta posició de la Lliga FEP femenina. Hem tingut els i baixos, som un equip pràcticament nou en què les jugadores que quedem aquí de l'any passat doncs, són poques, ens ha costat acoplar-nos, però sembla que comencen a arribar els fruits bons de, de la gran temporada doncs, que estem intentant fer intentarem estar entre els quatre primers per, per intentar per lo jugar a l'ascens. No, no pujarem, està clar, perquè hi ha equip més potents que nosaltres, amb molt pressupost per sobre el nostre, però bueno, l'important és sempre estar a la part de dalt. és la, de moment és el que estem intentant aconseguir. En bàsquet, a Copa Catalunya Femenina, a falta d'un partit pendent, el BF Viladecans ocupa el vuitè lloc de la categoria i ve de guanyar el Club Natació Terrassa en la darrera jornada. La temporada está siendo buena, la verdad que estamos en una zona digamos, que es cómoda para el club y el equipo y bueno, eh, quizá nos ha faltado competir un poquito en dos partidos, pero bueno, estamos contentos actualmente. El objetivo del equipo sería intentar luchar por el ascenso, cosa difícil también, ¿no? pero sería digamos un objetivo cumplido y si no se puede luchar, pues bueno, estaríamos en la zona cómoda. Pel que fa als nois, el CB Viladecans ha començat l'any amb una aclaparadora victòria davant dels Reus i ocupa el primer lloc del seu grup de Copa Catalunya, una posició que caldrà mantenir per participar a la fase d'ascens de, de categoria. L'objectiu que ens hem marcat i que s'ha marcat l'equip és intentar quedar entre els dos primers. No? Vull dir, jo donaria molt per satisfet poder acabar la Lliga segon. No? Vull dir, que la que entrar entre els dos primers per poder jugar a la final a quatre, però l'objectiu aquest el té molts equips, no? Vull dir que, i tal com està el tema, pues en aquests moments crec que, espero que aquesta setmana poder entrenar amb tot l'equip complet i que la setmana que ve ja surti un bon partit no? i començar bé la segona volta. D'altra banda, en futbol, la preferent territorial, la Unió Deportiva Viladecans, va perdre el seu primer partit de l'any contra el Mollerussa i se situa a 13 a la classificació. Ara les expectatives són d'intentar sacar l'equip d'allà atrás, d'allà abajo. O sigui, sea, el que havíem fet, illusió que havíem preparat la temporada per intentar quedar en la part alta... Ahora en los próximos partidos tienen que intentar ser para todo lo contrario, para intentar sacar al equipo de esa situación de Sebacha. Intentar animar a los jugadores que se vengan arriba, que tengan ilusión y, y a ver si logramos unos partidos, una serie de resultados buenos e intentar sacar al equipo de abajo. Fins la primavera-estiu no se sabrà si aquests quatre equips viladecanencs aconseguiran els seus objectius fixats per aquesta temporada.